Cap d'aquells cap cops i poca pena, capitostos de capitania, que encapçalaven la tropa, tenia el cap que cap d'ells pogués escapar de la capital. Però no volien capitular. Tot i que es veien incapaços de capgirar el sentit d'aquella guerra. Caparrut, com era el capellà de l'Orde dels Caputxins, que els acollia a la seva capella. I per evitar més mal de caps, aquell capvespre es va posar una capa en cascutxa damunt del seu uniforme de capità castrense. Un escapulari que havia comprat a la Capella Sixtina. I en cap pal va ser capaç de creuar aquell camí capvelló sota un cel encaputat, evitant els seus possibles captors amb una capsa sota el braç per tornar amb recapte per a la capada tropa que no havia estat capaç de deixar la capella sense capacitat per moure's sota les bales dels enemics, capficats aquells en fer-los captius i entestats en capgirar el curs de la guerra, fent del cap damunt un cap de baix i arribant pel cap baix a escriure un nou capítol del transcurs de la contesa, com si fos una història, com si fos una història, si fos una història capicua. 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 Capicua.